escolteu, i estic molt contenta perquè m'ha enviat un vídeo. Sabeu qui és la iaia Angeleta? No sabeu qui és, no? A l'Instagram està que no para. Dintre vídeo. Hola, Conxita. Els meus bons propòsits per aquest any que comencem són que hi hagi pau i salut per tothom. I sobretot, que plogui! Que plogui, sobretot, que és veritat, que cal. Ens fa falta que plogui, m'encanta. Des d'aquí, un petó ben fort, iaia Angeleta i el Jordi per fer-ho possible. Moltes gràcies a aquesta dona, té un merder de seguidors, no para, va amunt i avall. És que ens l'estimem perquè és normal. Com tu? És que, mira què et dic. Iaia Angeleta, tinc ganes de conèixer-te, així que deixo aquí una proposta. Per què no la portes un dia? Pel 2024. Sí, a veure si ve un dia aquí. Mira, doncs ho intentaré. Aviam si ve un dia aquí, si em diu que li fa mandra venir aquí, me n'aniré cap a casa seva. Ja està, no? Les dues coses ens serveixen. Que és d'Osona? Sí, de Roda de Ter. El poble de Miquel Martí Pol, el poeta. D'aquí en una hora ja estàs allà. Sí, més o menys. És fàcil, això. Una horeta i pico. O sigui que no hi ha problema. Estic contenta. On et podem veure? On em podeu veure? Mira, tenim cita el 19 de gener al Centre Cultural de Vallvidrera. No para, Déu-n'hi-do, ja s'ha acabat el Teatre Neu, ara Vallvidrera... Sí, ara comença, és que ara comença la gira. Ara la gira, nen, internacional. Rolling Stones. Internacional, però parlant en català. Ens haurà